A l'antiga Roma no es prenia cap decisió important si abans no era autoritzada pels augurs. Els augurs eren una mena de sacerdots que anaven amb uns bastons encorbats, que es deien tèrmplums, que havien estudiat molt, que tenien un col·legi, el col·legi dels augurs, que tenien la capacitat d'interpretar els designis dels déus i, per tant, d'endevinar el futur. Ciceró, quan parlava dels augurs, deia que eren les persones més importants de Roma. Fins i tot va dir que Roma era la dictadura dels augurs, perquè el Senat no aprovava res si abans els augurs no donaven autorització, els generals no començaven cap batalla si abans els augurs no predeien que guanyarien, la gent no es casava fins que els augurs deien que era apropiat, que la parella que havies triat era l'apropiada. Per tant, els augurs tenien un poder extraordinari. El que feien els augurs era que, diguem, era una mica estrany. Quan anava algú i li preguntava, previ pagament, s'havia de pagar, i deia, escolta, m'hauria de casar aquest cap de setmana? Hauria d'envair les Gàlies el proper dimarts? Els augurs feien unes coses estranyes. Per exemple, obrien un pollastre sagrat en canal i analitzaven la disposició de les entranyes i allò els hi deia si s'havia de començar la invasió o no. També analitzaven com queien els llamps. Figura que si mirant cap al sud els llamps queien cap a l'esquerra, els déus ens deien que la cosa aniria bé, però si queien cap a la dreta anirien malament. També miraven les formes que dibuixaven els grups d'ocells quan volaven, les formes que feien, també els hi deien amb ells si la cosa aniria bé o aniria malament. I això de les prediccions no és una cosa que comencés amb els romans. De fet, els grecs ja ho feien. Els grecs tenien el que s'anomena els oracles, i el més famós era l'oracle de Delfos, on també anava una persona amb calés, pagava als sacerdots i els hi feia una pregunta. Els sacerdots passaven la pregunta a una senyora que es deia Pitonissa, i es deia Pitonissa perquè el temple estava protegit per dues serps Piton, i aquesta Pitonissa es veu que ficava el cap per un forat on hi havia uns vapors màgics, que després s'ha sabut que eren substàncies al·lucinògenes. Aquesta senyora entrava en una mena de tràngol, començava a dir unes coses incoherents, però que els sacerdots interpretaven com les paraules dels déus, en el cas de l'oracle de Delfos, el déu era Apol·lo, que parlava i deia si s'havia de fer o no s'havia de fer. Els sacerdots ho apuntaven amb unes plaques de plata i li tornaven al client amb la resolució de la pitonissa. De fet, els arqueòlegs han trobat algunes d'aquestes plaques i són bastant interessants perquè, bàsicament, no diuen res. Una mica com els horòscops d'avui dia, que es diuen coses vagues que tothom pot interpretar com que ho han endivinat. Doncs allà també, per exemple, s'ha trobat una placa en la qual el rei de Lídia preguntava a la pitonissa, o la preguntava al déu Apol·lo, a través de la pitonissa, si havia de començar la invasió de Pèrsia, si ell havia d'envair Pèrsia. I la resposta que ens ha quedat, els arqueòlegs han trobat amb una placa de plata, diu literalment, si envaeixes Pèrsia, un gran imperi desapareixerà. Ell va interpretar que el gran imperi era Pèrsia i que, per tant, els déus autoritzaven la invasió, va començar la invasió, el van destruir en 4 minuts i l'imperi que va desaparèixer va ser el seu. És a dir, que fixeu-vos que tant si guanyava com si perdia, la pitonissa tenia raó, feia una predicció absolutament boja. També s'ha trobat altres plaques amb obvietats. La resposta d'alguna pregunta era si ets un home, has d'actuar com un home. Que això avui dia surt a les galetes de la fortuna, o fins i tot podria ser el precursor del gran filòsof de l'obvietat profunda, que tots sabeu que el gran filòsof de l'obvietat profunda és un gran mestre, Johan Cruyff, que deia, si yo tengo el peloto, no lo tiene el adversario, que és una gran veritat, si ets un home, actua com un home, si jo tinc la pilota, l'adversari no, però que és una profunditat, no és que el Cruyff té una veritat profunda, si jo tinc la pilota no la té l'adversari, vol dir que si jugo a l'atac no haig de defensar, però és una gran obvietat. Doncs bé,
Això de les prediccions, dels augurs, dels pitonissos, és una cosa que ve de l'antiguitat. I, de fet, una de les persones que més va utilitzar els augurs va ser Juli Cèsar. Juli Cèsar no començava cap batalla si abans els augurs no havien dit que guanyaria. I amb el poder de la màgia dels augurs va arribar a conquerir 500 nacions, 800 ciutats, va derrotar a 3 milions de militars, de soldats, 3 milions de soldats, quan el seu exèrcit només tenia 50.000 soldats. Fixeu-vos el poder de la màgia dels augurs. Bé, de fet, no hi havia màgia. El secret del Cèsar no és que els augurs seus fossin màgics. El secret del Cèsar és que es va adonar que els augurs no tenien ni idea de què parlaven. I aleshores el que va fer era subornar-los. Els deia, mira, a mi des del punt de vista militar m'interessa començar la invasió el dimarts. Per tant, aquí teniu una bossa de sextercis i feu la predicció que la batalla ha de començar el dimarts. Un cop ells deien que la batalla ha de començar el dimarts, els soldats pensaven que els déus estaven del seu costat i lluitaven amb molta més confiança. I és per això que acabava guanyant. No perquè els augurs sapiguessin res sobre el futur. Els augurs havien estat subornats.